Bé, estem aquí a la sala d'exposicions de l'Ateneu, que hem recuperat conjuntament amb la Fundació de Sant Cugat uns quadres del concurs de pintura ràpida. De fet, això ja ve d'Amics de Sant Cugat i d'una secció que es deia Espai d'Art, que el van crear Josep Canals i el Ramon Pros. I per tant ara és un moment per veure què es pintava llavors, com era Sant Cugat de llavors, i la veritat és que ens fa molta il·lusió que recuperar aquesta memòria històrica a través d'aquests quadres i aquesta pintura. Bé, en aquesta exposició podrem veure obres pictòriques de diferents convocatòries realitzades al llarg dels anys 70 del segle passat. Doncs podem veure aspectes de Sant Cugat, perquè generalment l'artista, el pintor que es presenta en aquestes convocatòries locals agafa temes urbans, temes de la ciutat, i el monestir centra l'interès, però també hi ha altres racons, places, carrers de Sant Cugat que l'artista ha agafat, el pintor ha agafat. I aquí hi ha una vessant pedagògica perquè cada obra va acompanyada d'una explicació en la qual nosaltres podem relacionar, vincular, evocar aquell espai que ens presenta l'artista dels anys 70 i com es configura actualment. Aquesta exposició té la particularitat que hi ha 20 quadres i, curiosament, aquests 20 quadres estan reflectint aspectes històrics de Sant Cugat, perquè Sant Cugat és una ciutat molt dinàmica i és una ciutat molt, molt canviant. I aleshores, avui dia no és possible pintar cap d'aquests quadres perquè l'entorn, tot el paisatge aquest, ha anat canviant i s'ha anat transformant. I per tant això, a part del valor que puguin tenir com a obra artística, els hi dona un valor de caràcter històric, de testimoni històric de l'evolució de la pròpia ciutat. Hi ha alguns que realment hi ha coses que han desaparegut totalment, com ara aquest de la Rambla del Celler, que encara es veu la Rambla del Celler amb la riera oberta, la mateixa de l'estació amb un tren, que és un tren granota. Els trens granota van funcionar aproximadament des del 43 fins a l'any 96 i després la companyia se'ls va vendre i continuen funcionant aquests trens a l'illa de Cuba. Justament aquest any 2020 eren els 900 anys de la primera mansió de la vila de Sant Cugat. I, home, atès que, diguéssim, hi havia aquesta commemoració, fer una exhibició de pintura com aquesta, una exposició de pintura que té un fons històric, doncs està bé. És una mena de col·laboració o d'aportació que la Fundació i l'Ateneu poden fer la commemoració d'aquests 900 anys. Els concursos de pintura ràpida, totes les obres són anònimes, no poden anar signades. A partir del lema i del número que portava cada quadre se sabia qui era l'autor i es premiava, diguéssim, l'autor. Però esclar, hi ha tota una altra sèrie de quadres que queden absolutament anònims. Després, un aspecte procedimental d'aquests concursos de pintura ràpida és justament el que defineix el concurs, que és la rapidesa, amb pinzellades ràpides, amb pinzellades gestuals, i per tant és una exposició que recomano per aquestes qüestions, per aquesta evocació, alhora perquè té un interès històric, perquè recorda aquells aspectes de la ciutat anterior i també per aquests procediments, aquesta varietat de procediments que s'utilitzen en cadascuna de les obres representades.